Bona tarda, benvolguts amics i amigues del Museu d'Arqueologia de Catalunya. La seu a Girona del Museu d'Arqueologia de Catalunya commemora 175 anys de la seva història. L'antic Museu Provincial d'Antiguitats i Belles Artes, ara actualment seu a Girona del Museu d'Arqueologia de Catalunya, amb aquests 175 anys explicarà, comentarà i resumirà una mica quin seria, doncs, els principals trets del que han estat tota aquesta història professional, científica i, a més, fins i tot acadèmica en alguns moments, que representen tot un bagatge i tot un conjunt de treballs i d'iniciatives i d'objectius que els podem resumir, doncs, amb el que seria aquesta exposició que anem a presentar. A través de 7 àmbits i amb el suport del voltant d'un centenar de fotos i dibuixos, se'ns proposa un viatge al llarg dels anys i uns contextos canviants que ens permetran entendre com s'ha anat teixint la història i l'evolució del museu. A partir d'una introducció explicant el que és precisament la història del Museu de Sant Pere de Lligans amb els seus objectes arqueològics, el moment del naixement de 1845 a 1969, el moment del creixement de 1939 a 1981, el moment de la renovació de 1981 a 1992, el moment de la projecció de 1992 a 2019 i el moment del futur, de 2020 a 2030. I un últim apartat que, amb el títol de Fent Història, reuneix quines són, doncs, les característiques del dia a dia, del funcionament, les personalitats de totes les persones, treballadors i treballadores que han, doncs, format part de la història dels 175 anys del Museu de Sant Pere de Lligans. En el context del primer àmbit, que és el naixement, el que fa és precisament resumir el que seria les dates principals de quina manera s'articula el començament d'aquest museu. La data de fundació, sobretot, és aquesta creació o la voluntat de crear un museu provincial on es puguin, doncs, conservar i preservar els objectes patrimonials que en aquests moments, doncs, intel·lectuals de la ciutat de Girona van recollint i que els hi permet, doncs, des d'una comissió de monuments, poder, doncs, de quina manera presentar-los en el conjunt de la ciutat. Després hi ha una altra data que és important, també és un 29 d'octubre de 1870, és quan s'obre al públic el Museu Provincial d'Antiguitats i Belles Artes de Girona. I després ja tenim les tasques de catalogació i documentació que fan referència als catàlegs de pintura, de la col·lecció prehistòrica, de la pintura, de l'escultura, i s'obre fins i tot el museu a les primeres visites escolars als anys 30 del segle XX. A diferents imatges podem veure de quina manera, doncs, es presenta, en quin moment, doncs, el Museu de Sant Pere de Lligans també és declarat monument històric-artístic. A destacar de les fotografies que presentem, doncs, les primeres col·leccions procedents d'Empúries especialment, que constitueixen els principals conjunts arqueològics del museu i són els que realment en aquest claustre precisament es presenten i s'instal·len fins que en el seu moment, doncs, ho amplien quan s'acaba de construir el sobreclaustre, que és la part superior d'aquest equipament. El naixement l'hem agrupat des del 1845 fins al 1939. Creixement és perquè a partir de 1939 aquest museu es converteix en Museu Arqueològic Provincial. És aquest moment, precisament, quan s'ocupa l'església, que havia estat oberta al culte fins a l'any 1936, però ara la recuperació de l'activitat durant tot el període aquest després de la Guerra Civil, doncs, s'organitza en diferents actuacions que van específicament relacionades al que seria la presentació d'uns materials específics. La sala de prehistòria i protohistòria, que es munta en el cor de l'església, això s'inauguraria l'any 1943, l'any següent, el 1944, seria la sala Empúries, que és on es presenten els primers materials que havien estat exposats ja en el moment de naixement en el claustre i que ara estaran totalment reunits en una sola sala, l'actual sala polivalent, i on presentarem tot el material que havia, doncs, produït les excavacions primeres del jaciment d'Empúries. En el conjunt de l'àmbit del creixement hi veiem una mica com també s'organitzen els diferents espais de l'església, que fins ara, doncs, no havien estat preparades com a lloc d'exposició. Hi ha una sèrie de fotografies i imatges que fan referència a aquest moment. I després veiem també, cap al final, el que seria, doncs,
el que seria el museu articulat a l'entorn de la memòria del monument. Per acabar aquesta etapa, l'any 1979, que és una data important, és el moment que se separen les dues seccions dels fons del museu, de la secció d'art, que passen a ser instal·lades al Palau Episcopal, mentre que tot el que és la secció d'arqueologia, de materials arqueològics, romanen aquí a Sant Pere de Vilanes. Això vol dir que en aquests moments tota la instal·lació que hi havia d'art a la part superior, la del sobreclaustre, serà instal·lada per a la col·lecció arqueològica. Hem anomenat l'etapa de renovació en el marc dels anys 1981 i 1992. Per què anomenem així? Acabades les obres de restauració de l'església i del sobreclaustre i restituïts els fons arqueològics, el dia 13 de novembre de 1981, que és una fita important en aquest museu, s'obre com a Museu Arqueològic de Sant Pere de Vilanes. És una actuació conjunta de la Diputació de Girona i la Direcció General de Patrimoni Cultural de la Generalitat de Catalunya, però també amb l'aportació econòmica del Ministeri de Cultura. És en aquests moments que tota la col·lecció arqueològica queda exposada a la part superior del claustre i tenim tot el conjunt relacionat de manera diacrònica el que seria doncs, el conjunt de materials arqueològics de la, que provenen de les comarques de Girona. El mateix any, també en 1981, l'antic Servei d'Investigacions Arqueològiques de la Diputació de Girona, que ja funcionava des dels anys 50 al mateix Sant Pere de Vilanes, passa a denominar-se Centre d'Investigacions Arqueològiques. Però a la vegada també es crea un departament d'arqueologia subaquàtica, que és un departament continuador dels treballs del Patronat d'Excavacions Arqueològiques Submarines de la Província Marítima de Girona. Finalment, en aquesta etapa de renovació, l'any 1992, el Museu Arqueològic de Sant Pere de Galligans esdevindrà la seu a Girona del Museu d'Arqueologia de Catalunya. En el conjunt de les imatges d'aquí veiem d'una manera destacada el que seria la presentació a la premsa d'aquest nou muntatge de l'exposició. És un moment important, en el qual doncs, també ja tenim la possibilitat de veure tot el conjunt de materials arqueològics exposats al sobreclaustre de Sant Pere de Galligans. I a més, el que ens permet és tenir l'ús de l'església tot el conjunt articulat del que seria tota aquesta seqüència arqueològica. L'etapa de projecció entre 1992 i 2019 representa el punt cènit del que seria doncs, l'etapa de consolidació del Museu d'Arqueologia de Catalunya a Girona. Aquesta etapa, amb una projecció territorial a partir de l'any 1994, quan s'inaugura el Centre de Pedret, permet reunir els serveis de suport científic i tècnic de material al museu. A partir de 2001 s'inicia una altra etapa important en el que seria el context del museu, especialment dedicada, d'una banda, a la dinamització de l'acció educativa i cultural, que ofereix el que seria l'explicació d'un edifici romànic, i de l'altra, el contingut d'una exposició permanent, que reuneix els materials arqueològics de les comarques de Girona des de la prehistòria fins a l'edat mitjana. Amb aquesta dinamització de l'acció educativa i cultural i una remodelació dels continguts i dels objectes de l'exposició permanent, el museu obre i engega una etapa nova que fa referència a les millores de coneixement del monument per poder ser visibles a la mateixa ciutat. D'una banda, perquè s'obren els espais a poder utilitzar el conjunt del que seria el mateix monument, no només a disponibilitat de la ciutadania gironina per poder doncs, presentar i articular actes i accions en el conjunt del monument, sinó també perquè permet la presentació d'exposicions temporals de gran format que inclouen aspectes territorials dels projectes científics de l'arqueologia de les comarques de Girona, però també de projectes d'envergadura que el mateix Museu d'Arqueologia de Catalunya, des de la seva seu de Barcelona, doncs, promou, coordina o fins i tot doncs, pren la iniciativa per poder crear continguts de gran envergadura que poden ser importants per a l'arqueologia de Catalunya. A partir de 2020, el futur del Museu de Sant Pere de Vilanes està lligat i està relacionat especialment al Pla de Museus de Catalunya, Museus 2030, i el Pla Estratègic
del Museu d'Arqueologia de Catalunya 2025. Com a seu a Girona d'un museu nacional, es continua treballant i es continua doncs, enfocant l'objectiu a l'entorn de tres eixos. Local, a nivell doncs, el que seria de la ciutat de Girona i de les comarques de Girona, nacional a nivell de país i internacional, especialment doncs, en tots els temes que tenen a veure amb tota una projecció científica internacional a nivell d'actuació doncs, i de relació amb l'arqueologia de fora del país. Simultàniament s'abordarà un altre tema molt important, que és la renovació conceptual i museogràfica del Museu d'Arqueologia de Catalunya a Girona. Ha de configurar-se un monestir cultural amb una nova proposta expositiva, articulada a l'entorn de la memòria del que és pròpiament el monument i el seu ús com a acció patrimonial i cultural. Tot el que fa referència a això ha de donar-li aquesta pàtina doncs, de millora substancial per poder explicar d'una banda el que és pròpiament el monument i de l'altra el que són les col·leccions del Museu d'Arqueologia de Catalunya a Girona explicades d'una manera moderna, transversal i que permeti fins i tot doncs, articular o ser articulada a partir d'aquests eixos que es proposen pel Museu d'Arqueologia de Catalunya 2025. Nacional i internacional, innovació i creativitat, obert, inclusiu, transparent i sostenible, accessible i vocació de servei. Aquests són les principals propostes del MAC 2025, els principals objectius estratègics de 2025. L'exposició acaba amb un conjunt que relata la història del Museu de Sant Pere d'Igués des del punt de vista de l'acció i de l'activitat més concreta relacionada amb els personatges tècnics, científics, fins i tot doncs, d'atenció pública que han anat doncs, treballant en aquest museu durant aquests 175 anys. Explica d'una manera doncs, molt concreta els períodes doncs, entre 1845 i 1869, el dia a dia, però per explicar una mica com ha estat doncs, l'activitat en aquests moments. Posteriorment, doncs, entre 1969 i 2020, també doncs, entenem que és important com veure com sobresurten dues personalitats en aquest període, especialment doncs, Miquel Oliva Prat, que va ser director del museu de 1961 a 1974, i de l'Aurora Martín Ortega des de 1979 fins a 2012. Per acabar, el que seria doncs, com en el centre de Pedret expliquem en el seu doncs, dia a dia quines són les activitats pròpies relacionades doncs, amb l'oficina, amb els serveis educatius, amb la biblioteca, amb el magatzem, amb els laboratoris de conservació i restauració i en el que seria doncs, el centre d'arqueologia subaquàtica. Per tancar tot el conjunt de l'exposició, el que ens ha semblat interessant en tot això és poder aconseguir que amb 175 anys d'història podem condensar d'una manera molt àgil doncs, el coneixement del que ha estat doncs, el treball del dia a dia de treballadors i treballadores que han format part d'aquest museu. Arribats a aquest punt, em cal agrair la vostra atenció al seguiment de la presentació de l'exposició dels 175 anys del Museu de Sant Pere de Lligans. Espero que us hagi agradat. Per nosaltres ha estat un plaer de poder-les presentar de manera detallada. Us recordo que l'exposició estarà al claustre de Sant Pere de Lligans des del 30 d'octubre de 2020 fins al 30 d'octubre de 2021 i en un moment o altre que tingueu l'ocasió espero que la podeu veure doncs, de manera física i presencial a Sant Pere de Lligans. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera. Adéu-siau.